sobre la 33, que jo crec que serà la més divertida de debatre. Abans de començar, des de la CUP Poble Actiu voldríem deixar clar que aquesta no és una moció sobre el PDU Gran Via Llobregat. Si ho fos i plantegés només el que planteja amb els acords que proposa, segurament hi votaríem en contra. Aquesta és una moció sobre una zona agrícola que es veu afectada pel Pla Director Urbanístic Gran Via Llobregat, projecte urbanístic estrella de l'actual govern municipal i que des d'aquest grup municipal combatrem fins a l'extenuació. La posició de la CUP Poble Actiu respecte al PDU és una esmena a la seva totalitat. Considerem que es tracta d'un projecte fet des de dalt, pensat per les necessitats d'aquell qui el fa i no de les veïnes que el patiran. Un pla sense la participació d'un veïnat que ni tan sols sap què vol dir PDU. Jo mateix no ho sabia. I molt menys el que suposaria la seva execució definitiva. Però avui i aquí no es troba en discussió el PDU Gran Via Llobregat. Avui parlem de Caltrabal i la seva conservació i potenciació. I serà només amb aquesta mirada amb la que hi votarem favorablement a la seva preservació, la nostra preservació. Diem sí a la incorporació de Caltrabal al Parc Agrari del Baix Llobregat i a la seva consideració com a zona agrícola. Diem sí a la no construcció de blocs al sector 2 i podeu estar ben segurs que posarem tots els nostres esforços a la paralització del PDU i de la construcció a tots els sectors que s'hi contemplen. Diem sí a aquesta modificació que proposa Esquerra Republicana del PDU, només per intentar guanyar temps i d'aquesta manera explicar a les nostres veïnes què és i què suposa exactament el PDU, però sobretot per lluitar al carrer per la paralització d'aquest pla urbanístic. Quan la moció proposa no construcció al sector 2, entenem que el grup municipal d'Esquerra Republicana refereix només a aquest sector, perquè és el que afecta a la zona agrícola i no entra a valorar el PDU en la seva totalitat, ja que, tal com hem dit abans, entenem que aquesta no és una moció sobre el PDU. Diem sí a recuperar una zona oblidada pels que ara diuen que l'obriran a la ciutat, quan porten anys, dècades, ignorant-la. Nosaltres no creiem que faci falta construir gratacels per obrir el riu a la ciutat, ni per la defensa de Caltrabal. Diem sí a la proposta d'incorporació de Caltrabal al Parc Agrari del Baix Llobregat, però també exigim obrir un procés participatiu amb veïnes del barri i de la ciutat, per tal de decidir entre totes el que volem a la nostra terra. Com a exemple, potser podríem aprendre de la gent de l'assemblea No Més Blocs Salvem Caltrabal. Amb els seus escassos recursos i mitjans, les veïnes fan petits processos participatius on emergeixen moltes i variades i moltes vegades bones idees sobre el què fer i què no fer als nostres barris. Podríem destacar-ne una, com a exemple, anomenada Un bloque, un huerto, on les veïnes participants proposaven en aquella dinàmica que cada bloc de Bellvitge tingués assignada una parcel·la a la zona agrícola i que aquesta la poguessin gestionar entre totes les veïnes del bloc que ho volguessin. D'aquesta manera podríem potenciar, d'una banda, sobirania alimentària i d'altra, consum de proximitat. O, per exemple, la construcció, que també sortia en aquella jornada, la construcció d'una gran escola per a infants amb diferents tipologies de diversitat funcional, en comptes de gratacels, tema que durant el ple passat també vam portar amb una pregunta concreta en aquest ple. Aquestes són només algunes de les idees de veïnes, que algunes de les presents potser els sonaran a bogeria, coses de la participació. Gràcies. Molt bé, gràcies.